Doni moltes gràcies al Genís i al Josep i a la parròquia per tenir-vos aquí en directe i tenir tanta infraestructura, tot muntat aquí, perfecto. Un aplauso! Ja només que per dir això ja us he posat l'aire condicionat. Hombre! Ei, no sé d'on tinc la pipa. El següent tema es dirà contra la luna i vol dir una miqueta quan ens enfrentem a aquestes coses que és que no, jo quiero pañir, la vida dice que no, pega de pinyos, que no, i tu que sí, que no, i a vegades és aquest moment en què no, veus la lluna o veus el sol o veus alguna cosa i dius, tu m'entiendes a mi, ¿verdad? Contra la luna. I si voleu cantar al final, sobretot el Genís i el Josep que han estat assajant amb nosaltres, eh? Sí o no? No estàs aquí. Sí, després canten vosaltres, eh? Tots també, vosaltres també, eh? Com palmetes això? Oh,
tal? ¿Están pasando bien? O esteu pa... Me lo voy a preguntar en catalán a ver si me escuchan mejor. O esteu pa... ¿Cómo me digo? Ahora me lian. ¿Esteu pasando bé? ¡Sí! Ahora, sí, ya. Bé la parroquia, ¿eh? No digas madre. Esta canción es de Archetype. En aquesta tots tenim un arquetip que escollim com un model, no? A vegades ens parla, no li fem ni cas, ens va dient, ens va guiant. Arquetype.